de pa Teresa, lo que no es de Teresa. Sí. Sí. Y la madre fa pa buenísimo, de cautar, pero pa caure de cul. A ver, cride, a ver, anem a buscar a Karina y mos veu. Espera, que vindrà Karina. Para. Aquí ven la repreta de excavar la pared. Deixeu passar els cotxes, eh? No invadiu lo... Sí, sí. No, de mare, ja. No, claro. És per distribuir unes xiquetes. Pues, n'he ficat 7 per classe. Quan vinguin a buscar-les, a veure si pot vindre un mestre a controlar a la canalla, perquè si no es venen tots aquí dins... No pati, no, de la cera no passarà dins. Pues molt bé, això... I així, claro. I dir, ara que només que entren de 5 en 5, no patiu, perquè entren tots a l'hora i llavors no mos aclarim. 7, i això els ho dic tot l'any i, no puc, i mai més. Allà mateix també, o sigui, aquí us he ficat una desgrata. Bueno, va, comencem. Bueno, tots són de força. Com el tren, que gira i té la que... Quin dia és de número?
Molt bé, mireu. Ara tenim una bosseta per cada xiquet. En aquesta bosseta tenim la pasta, ara la repartirem, eh? I damunt la taula la pastarem. A veure, Paula, tu que eres encarregada de... Ara agafem... Jo vos donaré la bosseta, ficarem la pasta damunt del full i la bosseta aquí, la tirarem. Eh? Després la tirarem. Elisenda, vine, que la tirem. Ara us poso una miqueta de farina al full per a que suquessin les manetes allí i no mos apeguen. Ja tinc farina. No cridem, eh? Les manetes a la farina, en tenim molt poqueta, i traurem la bosseta, la pasta de dins de la bosseta. I la ficarem al full. Hola. Jo l'estic aplanant. Jo la farina s'ha cuit. La pasta de dins de la bosseta i la fiquem damunt del full. Va, traiem la pasta. Està pegada. Vinga, sense temor, traiem la pasta. D'oli, ara us donaré l'oli, fiqueu una miqueta i ho farem. No pots estirar, no passa res. El meu també ha fet. I ara en un tovalló d'estos ho fregueu perquè no s'apegui després. Vale? Ho feu a totes les llandes, d'acord? Vinga. Ara. El tros així, eh? I el deixem estar aquí al costadet. I llavors, les manetes enfarinadetes, agafem l'altra pasta que ens ha quedat, eh? I la pastem una miqueta, vale? Vinga, així heu de fer. I de... Au, tota esta. A veure, no, el xurret ja el farem després. Això és pel xurret. La feu al paper i quan la tindreu planeta, el paper la ficarem a la llanda. A veure, avui és una activitat que surt una mica del currículum, no? Se diu fent manjoies i a tots els xiquets els expliquem que no se diuen mones en aquest poble, que aquí tenim una paraula molt, molt, molt bonica que és manjoia, que està acceptada al diccionari Alcover Moll, quan ho mires vol dir menjar de joia.
vol dir menjar d'alegria. Llavors ensenyem als xiquets que, bueno, que mones, mones, nosaltres ensenyem les mones, estan als arbres, i els xiquets se'n riuen i ja no tornen a dir més mona a la menjoia. Antes fèiem menjoies, però no eren les autèntiques del poble. Fèiem un dònut, ficàvem dos plometes, un ovet al mig i ho embolicàvem, i va arribar un dia que vam dir, doncs no, anirem als forns i si volen col·laborar, perquè tot això també és gràcies al forns, que ells fan la pasta, nosaltres aquí ja ve la pasta en bossetes, aquí se fa el xurret, se torna a ficar, l'ou bullit, i els xiquets deprenen a fer menjoies, i després quan ve cuita del forn, allò pareix que ha sigut un miracle, no?, que he de dir, que xula que ha quedat. I és una activitat que fem des dels 3 als 7 anys. Ja tenim la redoneta. Ja tenim la redoneta, gràcies. Sí! Mireu, ara la redoneta gran, la tenim, la posarem damunt del paperet, una miqueta de farina baix perquè no se mos apegue, i anem a fer una redoneta, com fa la senyo, així, delicada, en les manetes, fineta, posem les manetes així, en carinyo, perquè si no la pasta llavors no mos bufa. Així? No mos bufa vol dir que la menjoria no se fa gran. Així, redoneta, vinga. Així, veus? Molt bé. Intentant estirar-la en les manetes planetes. Veu? Així, les puntetes cap a fora, així, ahí. S'apega perquè... Farina. Farina mos ha quedat una mica escassa. Així, ara fes-ho tu. La vas estirant, la vas fent gran. Així. Tu també. Ja no la toques, ja la senyor com ho fa, veus? Obre les manetes. Ahí. Així, cap a fora. Així. Així, ahí. De dins cap a fora, de dins cap a fora. Veus estirada cap a fora. Pepa, prova, passa. Així i redoneta. Així i redoneta. Molt bé, cap a fora. Molt bé, una mica més gran, aquí. Més gran. Si el nom se veu, no. És de l'aigua. Bueno, espera't. I ara repartirem la fruita, repartirem els ous i la fruita, vale? Per a decorar. Leire. P3, P4, P5 i cicle inicial. Després ja no en fan. No, però és que després hi ha molt de material, no sé què, i cada curs s'ha dividit unes coses. Panillets també en fan de més grans, està una mica repartit. I llavors aquí està establert infantil, inicial, menjoies. A panillets fem panillets, però també en la pasta, també la i tot. Un any també els fèiem de coco i de safranori i allò no eren els panillets que els xiquets volien. I llavors mos ajuda el menjador i fem panillets, els anem a coure allà al menjador i després els xiquets se'ls enduen cap a casa. Després torrem castanyes. A cada estació fem la festa que correspon. A Nadal, llavors, no, de menjars fem el dels panillets, el de torrar castanyes i el de la menjoia. Després a Nadal fem les Nadales, després a Carnestoltes fem la rua. Cada festa se celebra. Les festes que són pròpies catalanes se celebren. Jo me'n recordo d'escola, no te'n recordes de quan anaves a escola, de tots els dies que et preguntaven la lliçó i això. Els xiquets se'n recorden de coses puntuals que surten de la norma. Jo me'n recordo una vegada que mos vam fer d'una maçana i l'havies de pelar sense tocar-la, que em se va escatxarrar tota. Però te'n recordes de les coses que surten de la norma, no? Un dia que vas d'excursió, doncs això és el que dels xiquets després se'n recorden, perquè jo trobo gent que ha vingut en mi escola i això, ai, te'n recordes quan mos vam disfressar d'oso panda? Te'n recordes? No se'n recorden del que és normal de dia a dia.
I els xiquets han de saber de fer de tot, no? Els xiquets se fiquen lo davantal, xiquets i xiquetes, i cuinen i fan la menjoia, cosa que antes... O cusen, el dia que s'ha de cusir, cusen tots i cusen un botó i no mos ha dit mai cap xiquetes que jo el botó no el cuso. Vull dir, això, a veure, educar no és només ensenyar. No pot ser. Educar no és només ensenyar, és formar part de tot el que després tens en la vida, i sortir una mica de l'escola és bo. Moltes. A veure, venen els agents rurals i expliquen de conservació de natura. Fem la setmana de... Bueno, també estem a la campanya de la fruita saludable. Donem fruita, ara m'han enviat un e-mail, donem fruita als xiquets i els xiquets se la mengen aquí a escola. Després van fer xerrades amb els Mossos d'Esquadra sobre internet segura i sobre tots els mitjans socials que tots els xiquets hi van desesperats, doncs a veure els perills que això també pot tindre. Fem les excursions típiques, ara serà el Dia Mundial de l'Aigua, anirem al riu a veure los, bueno, com baixa el riu i com tot això, pintures rupestres. Després també van fer pastissets enguany a les jornades intergeneracionals, els xiquets, que sempre fèiem cocs, però clar, se ficava una dona davant, ensenyava a fer un coc i aquells xiquets no participaven. Enguany van fer pastissets i cada xiquet va fer un pastisset. En la boleta, a planadet, la confitura dins, el cordonet, que allò sí que ja va ser, allò ja anava, i cada xiquet se va emportar el pastisset que havia fet després a casa. Bueno, i moltes coses que se surten d'escola. I de fet, a veure, també us voldria dir, ara que estem aquí, que els resultats de l'escola en quant a representació de tota Catalunya, de la tipologia nostra, han sortit entre les 20, en el 25% de les escoles més bé de Catalunya, que ens va felicitar les inspectores i tot, vull dir que també ho hem de dir perquè estem molt contents, perquè és un col·legi públic, hi ha xiquets de totes les maneres, perquè moltes vegades a les concertades o a les privades se selecciona una mica, no? Xiquets que tenen dificultats en sortir repàs, en sortir anglès, en sortir ordenadors, que hi ha xiquets de totes menes i maneres i que no tenen ordenador i que no van a cap suport, i han sortit entre el 25% de les escoles més bé de Catalunya.